El Lleida s'acomiada a les primeres de canvi de la Copa Federació després de caure derrotat ahir a Badalona per 3-1. Els blaus afrontaven el maig amb un desavantatge força ampli, 0-2 en el primer partit de l'eliminatòria, i només un miracle hauria donat el bitllet a la següent ronda. Al final, un resultat global de 5-1 a favor dels badalonins i un apunt a tenir en compte. S'haurà de millorar i molt si diumenge es vol puntuar en una nova visita al camp del Centenari, aquest cop en Lliga. Al final no va sorgir el miracle i el Lleida va caure eliminat a la Copa Federació en un partit en què els d'Emili Vicente es van tornar a mostrar inactius en atac. Un gol hauria posat els lleidatans dins de l'eliminatòria, però els locals ja es van encarregar que no fos així. Al minut 26, Genís Serra va cometre una rigorosa falta dins de l'àrea que l'àrbitre va castigar amb una pena màxima. Palau va endevinar el llançament de Serra mitja, però Pellegrí va aprofitar el refús per batre el porter lleidatà i establir 1-0 al marcador. Abans del descans, el Badalona va sentenciar el maig i l'eliminatòria amb un fort xut de Manolo Bueno des de 30 metres que va fer inútil l'estirada de Palau. Sense cap mena de dubte, un autèntic golaç. Ja a la represa, els badalonins van continuar dominant fins que va arribar el tercer, obra de Robert, que amb una bona rematada de cap deixava el partit vist per a sentència. A 5 minuts per la finalització, Imad va aprofitar un refús defensiu per marcar el gol de l'honor i maquillar el resultat final. Ara els d'Emili Vicente tindran ben aviat, aquest diumenge en partit de Lliga, l'oportunitat de prendre venjança al conjunt escapulat d'aquesta eliminació. Gerson Bosch no podrà tornar a jugar amb el Lleida fins al pròxim mes de gener. El comitè de competició ha decidit sancionar amb 3 partits el defensa del Lleida Esportiu per la seva expulsió el passat diumenge contra el Gandia i per tant es perdrà els 3 primers partits que manquen per finalitzar l'any contra el Badalona, el Sant Andreu i el Saragossa B. Al de Fondarella se l'ha sancionat amb un partit per l'expulsió, mentre que els altres 2 són per dir pallasso al col·legiat. Una vegada li va mostrar la targeta vermella. A més, se li ha aplicat una sanció econòmica de gairebé 700 euros per l'expulsió i la frase ofensiva, mentre que el club ha sigut sancionat amb 135 euros.